Aquest migdia s'ha fet pública la directora del llargmetratge Estiu 1993, Carla Simón, rebrà un dels Premis Ciutat de Barcelona que atorga cada any el Consistori barceloní. El jurat ha escollit per unanimitat a Simón per la seva excel·lència tècnica i artística, en particular pel treball amb les actrius. Ha valorat també la manera com la directora ha fet un retrat íntim d'una dècada marcada per la sida. D'aquesta manera, Simón i el seu film segueixen acumulant reconeixements després de l'èxit als Premis Gaudí d'aquest diumenge. Els altres guardonats són el jove autor Max Besora, la filòsofa Marina Garcés, l'empresa Arquitectes, l'historiador Alessandro Raboto, el poeta Juan Luis Ramos i la traductora Dolors Udina.